La CUP fa setmanes que incideix en la necessitat d'aturar el projecte de construcció d'un aparcament soterrat a la zona de l'antiga Hispània. Allà s'hi han trobat elements contaminants al subsol i els cupaires critiquen que no s'ha informat detingudament a la ciutadania, tot i que fa 2 anys que es coneix aquest inconvenient. Si la intenció era tranquil·litzar-nos, res de res. És a dir, vostès segueixen insistint en que ja ho tenien previst. Doncs no apareix en cap altre document en tot l'expedient. I estem parlant d'un PDF de més de 1.000 pàgines. Vull dir, és molta casualitat que no apareixi enlloc desglosat. Vostès diuen que ja ho tenien previst per l'empresa que faci l'obra. La llei diu que la propietat de les runes és seva, la responsabilitat és de l'Ajuntament. Per tant, no aboquin la responsabilitat a tercers perquè la responsabilitat és seva. És més, aquest estudi és del 2020. Vostès ja fa 2 anys que ho saben, això. Han tingut temps més que suficient per comunicar-ho a l'Agència de Residus de Catalunya. No ho han fet. Ho hem hagut de fer nosaltres, perquè no havien fet aquest pas, quan saben que és obligatori, que la llei els obliga a fer-ho, i no ho van fer. No evitarem, evidentment, les nostres responsabilitats. Aplicarem, com acordem, amb els punts 2 i 3, i com ja estava previst, no suficientment explícit, reconeixem, en la documentació, però sí implícit en la nostra gestió, la correcta i perfecta gestió d'aquests residus, evidentment evitant, eliminant qualsevol risc, sobretot pels treballadors i l'entorn. Durant el plenari també s'ha abordat el futur carril bici que ha de connectar Reus amb el Golf Aigües Verds i que, tal com els hem explicat aquesta setmana, l'Ajuntament ha admès que a hores d'ara no es contempla una vorera i que existeix un problema en el tram que transcorre per sota la T11. De vorera a vorera que hi ha, que finalitza la rotonda de la T11 fins a la vorera que hi ha a l'alçada de la parada d'autobús davant del tenis Monterols, són 250 metres, 250 metres, estem parlant de 250 metres. Aquesta moció parla de 250 metres, no parla de tota la carretera de Cambrils avui. Parla de 250 metres de vorera a vorera. I em diuen que no es pot fer. Em diuen que l'única solució que la Generalitat contempla per aquest tram que passen persones caminant, també en bicicleta, és que hi hagi només el carril bici. Bueno, doncs estic en desacord. Segons han explicat, incorporar la vorera faria retardar el projecte perquè caldria tornar alguns passos enrere. Construir ara un carril bici compensa la manca de la vorera.